Ben apilotat, l'arròs blanc fa plat i pot barrejar-s'hi, no és cap disbarat, tota llei de salses, plàtan ou ferrat, verdures, formatge, pollastre trinxat, gambes i tonyina i el que ve de grat, per tal que resulti un plat variat. Que l'arròs ho lliga tot molt ben lligat. Te'l saps, és el de Miquel Martí i Pol. Home! Ens ha vingut de gust llegir aquesta poesia perquè té molta relació amb la paraula del dia, que és la paraula arròs. Avui és fàcil. Ai, m'encanta aquesta paraula. Aliment universal, a més. Aliment universal, bàsic de qualsevol dieta, de qualsevol país, de qualsevol cultura, gastronomia. Fem un joc. Agafem la paraula arròs, condimentem-la, perquè, clar, hi ha moltes possibilitats. Va, anem a cotxí, home, divertim-nos una mica, també. Juguem. Divertim-nos una miqueta. Com si fos allò, una cadascú, val? Mira, aquí teniu la paella. Aquesta és, com feien en aquell concurs de la tele, 1, 2, 3, responda otra vez, no? Plats amb arròs. Plats amb arròs. O no plats, coses que puguis fer amb arròs. Arròs a la cubana. Arròs a la cubana. Arròs amb llamàntol. Arròs caldós. Arròs negre. Arròs tres delícies. Sopa d'arròs. Arròs bullit. Arròs cubat. És pitjor. Arròs amb llet. Licor d'arròs. Això també compta, no? Sí, mochis. Sushi. I podríem seguir, però podríem seguir. De veritat és que amb arròs podríem degustar tot tipus d'aliments. Tenim una llista interminable, ara ho dèiem, arròs de marís, negre, etc. D'arrossos se'n fan de tota mena, per tots els gustos, però mira, recapitulem cap aquí, cap al 1262, amb els contes de Pere el Gran. Aquí vaig llegir, perquè clar, això és informació històrica i prefereixo dir-ho tal qual. La primera referència, data d'aquest any, apareix en uns contes de Pere el Gran i l'any 1314 apareix la primera recepta amb arròs escrita en català, el menjar blanc, al llibre de Censubí. En el passat, aquests territoris catalanoparlants era un plat de supervivència per a mariners i pagesos. El típic allò arròs per omplir-te, que després havies d'anar a fer moltíssima feina. Després, a veure, aquí hem dit la data, del 1314, que acabàvem de veure, i anem a parlar d'arròs ja en l'actualitat. Avancem aquest exacte, així anem a avançar. L'arròs amb llet. Aquest també és molt bo, com a postre. Molt bo. Avui el que volem fer és anar a 2 punts de Catalunya, que són els 2 punts per excel·lència quan es tracta d'arròs fet a Catalunya. Te'ls endevino. Vinga. Ebre i Pals. Doncs aquí els tenim. El Roger Font de Canal Terres de l'Ebre, la Laia Campos de Televisió Costa Brava. Això és com triar entre el pare i la mare. No ho farem nosaltres, eh? No, però és que no tenim per què triar, la veritat. El que sí que podem fer és anar per ordre. Comencem cap a les Terres de l'Ebre. Roger Font, a veure, arròs del Delta. Exacte, aquí es pot cuinar, Pere, de moltes maneres. Volem parlar-los de com l'estan cuinant avui. Aquí al restaurant Albert Guzmán, i de fet parlarem amb Maria Teresa, la mare de l'Albert, que l'arròs que està fent ja xup-xup, avui el cuinarem d'una forma molt diferent. Com serà exactament? L'arròs? Sí. Doncs l'hem fet de gamba, del caldo d'una gamba, i ara el ficarem a la brasa. Ha estat començar el foc, ara va cap a la brasa. Què li dona a la brasa? Quina textura li dona? Li dona perquè tirem una miqueta de romer, i fa el vapor, i dona molt de bon gustet. Tot i la mascareta, nosaltres sentim l'olor i volem parlar... Sí, fa molt bona olor. Cap a dintre l'arròs, que així el podrem veure al final de la connexió. Mentrestant parlem amb l'Albert, perquè volem parlar de les característiques de l'arròs del Delta. Albert, què estàs preparant aquí? Bueno, començarem a amarar l'arròs, que ara el ficarem a la brasa, i després, mira, mare, li ficarem ara aquí. Deixar aquí, perfecte. Molt bé. I això què són? Gambes? Són les gambes roges. És la gambeta que tenim aquí, una gamba roja que tenim aquí a la ràpita. I aquesta gamba té la peculiaritat, no és tan abombada com la de Girona, però és la gamba que tenim aquí al Delta de l'Ebre, a la ràpita. L'he volgut utilitzar avui perquè ara se n'agafa bastanta i no només tenim la llagostí aquí a la ràpida, sinó que també tenim productes com aquest. Després, una vegada ja el tindrem sequet, el que farem serà fregir les potes en una mica de farina d'arròs i farem uns xipirons fregits en una emulsió de kimchi. I així, en una mica de cibulet per donar-li frescura, i així acabarem l'arròs. No sé si ens donarà temps a veure-ho tot, Albert. Fiquem l'arròs cap a dins i volem parlar de, dèiem, les característiques de l'arròs del Delta. Tu les coneixes molt bé, segurament has cuinat molt tipus d'arròs. Aquí hi ha l'arròs ecològic, de fet aquest és arròs ecològic. Hi ha arròs de tots tipus. Quin és el millor per fer una paella?
Bueno, la veritat és que ens trobem en que ens hem trobat en una evolució constant al Delta de l'Ebre i l'altra, la cosa que diem el canvi climàtic que realment sí que existeix i realment sí que és veritat. Jo recordo antigament de que l'arròs se tombava, no? Quan feia les mastralades i això, l'arròs se tombava i això significava que entraven els fongs i moltes de les produccions no es podien fer, com l'arròs bomba, que era un arròs una mica més d'altura. Ara, el que s'està fent més, a part de l'arròs bomba, no és que estigui modificat, sinó s'han buscat altres tipus d'arròs bomba per a ficar aquí al delta, no és tan llarg, no és tan alt, i això fa que al setembre, principis de setembre, quan venen aquestes llevantades, no el tombe, no? Tenim l'otjot de cendra, tenim el marisma, tenim diferents varietats a les quals s'han anat introduint com a autòcton. Albert, què et sembla? Si anem traient, no sé si podem treure ja l'arròs per veure la textura que està agafant. Haurà agafat alguna textura ja? A veure. Fa molt bona pinta, I l'olor és molt bona. Bueno, si et fixes això, esta capa que s'està fent aquí són els greixos de la gamba, perquè utilitzem una gamba més petita per a poder fer un caldo, un fumet, no?, en les verdures. I així el perfumem. Lo fem més lleuger, perquè una vegada s'ha reduït, este greix li fa una pel·lícula a l'arròs que quan te'l fiques a la boca és molt untuós. I a part, l'interior continua sent dur. En aquella, el que diem aquí la perla, no? La perla continua intacta i continua aquell crec-crec. Què et sembla si el deixem que es vagi fent? Albert, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Els prometem als espectadors del Fet a Mida que després penjarem una fotografia de com ha quedat el resultat de la paella aquí al restaurant Albert Guzmán, però el que farem és recordar que fa 7 mesos la nostra companya amb la que connectarem ara mateix, la Laia, va estar amb nosaltres aquí al Delta segant l'arròs del Delta. Laia, de Televisió Costa Brava, no sé si aquí l'arròs es sega de la mateixa manera amb tanta maquinària i si té el mateix gust. Quines característiques té l'arròs de Pals? Bona tarda, Roger, i tant que ho recordo. Fa 7 mesos us vaig venir a conèixer com ho fèieu vosaltres i ara sóc aquí a Pals. Aquí es sega un mes més tard aproximadament i les característiques principals que fan que tingui tanta qualitat és la meteorologia de l'Empordà, l'aigua del riu Ter i el temps que té de creixement, diguéssim, el gra d'arròs, que ens ho explicarà molt millor. Per cert, dir-vos que ara ja ens estan cuinant un, mentrestant coneixem el producte. Josep, quines són les característiques principals i quin és el cicle que segueix l'arròs de Pals? Bona tarda a tothom. Sí, per començar, justament coincideix el cicle natural de l'arròs, que en aquest moment estem fent les jornades de l'arròs de Pals, que hi participen diferents restaurants de la zona, i justament ahir ja vam començar a inundar els camps. Vol dir que mica en mica s'aniran inundant els camps. A Pals hi ha unes 1.000 hectàrees d'arròs. Al cap de 15 dies els camps ja es veuran tots així de color verd i després irà seguint el cicle natural de l'arròs fins a arribar a finals de setembre, primers d'octubre, que és quan recollim aquest arròs que és més primaverenc. I a partir de mitjan octubre fins a finals de novembre recollirem aquest, que és el gra rodó, que és un gra que necessita una maduració més llarga que qualsevol altre arròs. I com deies tu, les característiques principals de l'arròs de Pals són aquesta microclimatologia que tenim a l'Empordà, l'aigua que ve del Ter, que porta molta durícia, i després la tardança a la recollida de l'arròs, que som la zona que recollim l'arròs més tard. I això fa que quan més temps estigui a la planta, més maduració i més qualitat tingui el producte. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos com és aquest producte, Josep. Ara anem a parlar amb el xef del restaurant Golf de Pals, que com heu vist tota l'estona ja ens està preparant un arròs de Pals, que quin és el secret? El secret és l'arròs. Si l'arròs és bo, i després el sofregit. Si el sofregit és bo, sortirà molt bo, la veritat. Aquest arròs té sèpia, té salsitxes, té costelló, és un arròs mar i muntanya, o sigui, és un bon arròs, bueno, ja el tenim aquí. O sigui, no sé, està molt bé, per mi. Com dèiem, l'arròs sempre és el protagonista a Pals, però justament ara esteu en plena campanya Pals i la cuina de l'arròs, i participeu a 12 restaurants. Què oferiu aquests dies? O sigui, uns menús o sigui, cadascú ofereix un menú de l'arròs diferent.
un menú de l'arròs diferent. O sigui, nosaltres, per exemple, fem de primer una amanida de verds amb una mica de verdures escabatxades i una mica de foie ratllat d'aquí de la zona. Després de... I l'arròs, no? I l'arròs. És el principal. Sí, el principal és l'arròs. Però després, bueno, anem fent... Ja està. Vale, perfecte, doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns i com dèiem, doncs, ja heu conegut quines són les característiques de l'arròs del Delta de l'Ebre, quines són les de l'arròs de Pals, així que convidats esteu tant en un costat com a l'altre a tastar aquests arrossos. Bon berenar t'espera, Laia, gràcies, que vagi bé, molt bona tarda. Una pausa, 2 minuts, tornem de seguida, fins ara. De triat.